Molt bon dia. Des d'Esquerra Unida volem mostrar la nostra preocupació per la forma en la que el Partit Popular gestiona els pressupostos municipals, gestiona en definitiva els diners de tots i totes. D'ahir la necessitat també de ratificar el compromís d'Esquerra Unida amb la transparència en l'elaboració i la gestió d'aixòs pressupostos. Els darrers dies s'han produït dos fets que trobem greus i que mostren la falta de transparència i la pèssima gestió que el Partit Popular fa dels pressupostos municipals. D'una banda, de sobte, han aparegut factures referides al primer semestre de l'any 2014 per un import de més de 220.000 euros que s'han de pagar en càrrec al pressupost de 2015. I, a més, no són les úniques factures pendents que queden de l'any 2014. Això demostra que el Partit Popular mentís quan afirma que paga puntualment als proveïdors. Però a més significa que ja s'està gastant el pressupost de 2015 per fer front a les despeses que han fet l'any 2014. Si a més això hi afegim que el Partit Popular, sempre que arriben les eleccions, gasta conforme vol, gasta d'una manera bastant desenfrenada per tal de rascar vots, per tal de fer-se certes fotos, ens temem que al final del govern del Partit Popular ens trobarem una situació que ja hem viscut altres vegades i que en definitiva es resumeix en trobar factures als calaixos i trobar uns pressupostos esgotats amb els que ja no es pot fer front a les necessitats dels ballers i balleres. A més, d'altra banda, tindrem en compte aquest altre fet que considerem greu, que fa poc d'un mes que s'han aprovat els pressupostos definitius de l'any 2015 i ja s'han fet dues modificacions dels mateixos per un valor d'uns 100.000 euros, la qual cosa demostra novament que el Partit Popular fa uns pressupostos malament, els fa malament, i després es dedica al llarg de l'any a canviar-los constantment. A més, en Esquerra Unida ens sembla intolerable, inadmissible, que la modificació que va fer ahir dimecres el Partit Popular va fer una modificació en la que s'ha retallat en 60.000 euros la partida d'ajudes directes, la partida dedicada a prestacions econòmiques individuals. És a dir, els diners que se donen per ajudar a les persones i a les famílies que més ho necessiten. Aquests són el tipus de polítiques i el tipus de retallades que fa actualment el Partit Popular al nostre poble. D'ahir, com dic, que en Esquerra Unida diem i reivindiquem una vegada més que cal donar transparència a aquests pressupostos, que cal fer-los de forma distinta per tal que qualsevol persona els puga entendre, però a més ha d'anar lligada amb un compromís de serietat i de responsabilitat en la gestió dels mateixos, cosa que no trobem avui dia.